estaria molt bé que avui hi hagués un concert. Auditiva és un col·lectiu realment, col·lectiu de música instrumental sobretot, i naix de la necessitat de buscar llocs per a música instrumental, o sea, per a també compartir concerts, compartir llocs per a tocar i experiències també. I després Auditiva se converteix en un cicle també perquè mos avellís portar grups així. Pues bueno, avui és l'últim dia de l'Auditiva. El balanç d'enguany jo crec que és positiu, tots els anys ha sigut molt positiu. I hem tingut pues, grups des de instrumentals, també hem portat molts grups que cantaven, també, també en estil més rock. Avui, per exemple, tenim una part d'electrònica experimental, també hi ha videoprojeccions d'un altre grup d'ací de Vila-real en electrònica. La entrada auditiva, els concerts de sala sí que té una entrada de 5 euros, són dos grups. També tenim una ajuda de cultura de Vila-real, econòmica, que fa possible també que les bandes puguem no palmar-la i pagar-se el viatge, i si pot ser alguna cosa més. I alguns concerts, clar, en els diners que cultura es dona, el que hem volgut oferir no ha sigut llevar l'entrada als concerts, perquè això el dia demà seria perjudicable per a la música i sobretot per a les bandes que venen, i el que sí que hem fet és portar els concerts al carrer i gratuïts. Pues jo me mullaria dient que sobretot gent de 30 a 45 anys és la gent que més apropa a l'Auditiva. I gent jove de 18 anys, no veiem. Sí que n'hi ha gent de tot tipus, no mai ve ni este heavy, este rock, este... no. Sinó jo crec que és gent que li agrada la música, que li agrada l'espai que hem creat i l'ambient que n'hi ha. I és un cicle que se centra molt en la música, no tant igual en la festa, no? Se fan més pronta i la gent que ve és gent que va buscant música, no va buscant festa, potser. Durant 3 anys no hem repetit ninguna banda. Han passat una quantitat de bandes increïbles i això significa també que hem conegut a moltíssima gent. Coses que segueixen un poc de lo comú. Intentar buscar això també, que és el que ens agrada a nosaltres. I si sempre ha hagut un... Aunque fora de lo comú sempre hi ha una qualitat musical en les bandes molt guai, una energia que transmetis a la gent que ve, que després acollim a casa i estem en ells. Gent fantàstica, la veritat.